Sí, que ho sent a tot el món, que volia bé. No, clar. Mireu que després, que això està gravant-se i després hi haurà un testimoni, Vale. Perquè no pugueu dir donde dije Diego, dije Diego. No. Vale? Después no lo pasa. Bueno, els agarrem la paraula, Rosalia. De totes maneres, he de dir a favor d'ells que realment s'impliquen molt en totes les activitats que organitzem i tot això ho fan molt bé. El que passa que potser és un grup molt nombrós i la constància del dia a dia també ens fa falta a nosaltres treure-los de la rutina i fer coses noves també. A l'hora de triar qui venia o qui no venia a la ràdio, perquè clar, la ràdio és un espai reduït, com has tingut que fer una selecció? Com ha funcionat? Pues si perquè, clar, la veritat, a tots els agradaria estar, però tots no caben. A tots els agradaria estar, però ells 4 foren els primers que s'oferiren a vindre i la veritat que com són alumnes extraordinaris, que dic jo, perquè són des que parlen millor en públic i són els més treballadors a classe, pues sempre et dies que pots confiar més. Molt bé. Bé, pues comentamos el tema que m'estaves dient abans, que dies hem de tocar la fibra, hem de parlar de algo sentimental, que ells s'impliquen molt. Explica-mos-ho un poquet. Pues l'altre dia estàvem preparant esta entrevista a classe, perquè ho han gravat en un vídeo, ho hem preparat també perquè nosaltres no som... Acosta't al micro. Ens agrada planificar les coses perquè així estem més relaxats i més tranquils, no? Aleshores, parlant de tot això, se m'ha ocorrit fer-los la pregunta per què és important esta fira solidària. I vaig notar que el sentiment solidari d'ells, sobretot la empatia de dir, si jo me veig en aquesta situació, a mi també m'agradaria que hi haguera alguna mostra solidària de la ciutadania, de la comunitat educativa, en aquest cas, i de tota la població de Xàtiva o de l'entorn on estiga, no? Aquesta mostra de solidaritat és necessària i crec que en els valors socials s'està perdent un poc, no? I de vegades l'educació són més coses simplement que transmetre coneixements, també hi ha que transmetre valors i la solidaritat és un valor fonamental en una societat, en una família, en l'educació, en la vida i en tot en general. Però de tota manera sembla una llumeta verda al final del túnel que estos xavals, estes xiquetes tan joves siguen capaços de posar-se en la pell dels altres, poder-ho extrapolar i sentir-ho com si ho hagueres viscut, ja és un pas molt important. A mi me va deixar sorpresa això que t'he dit, perquè me va ficar els pèls de punta a sentir aquesta empatia que diuen, perquè tots i totes van transmetre el mateix, que no els agradaria viure una situació així i si la visqueren, que els ajudaren o que tingueren una mostra solidària. Molt bé. Anem a aprofitar els minuts que tenim fins a arribar a l'informatiu i he vist que veniu molt ben documentats, que porteu un guionet i tal. Qui comença a desgranar la informació de la mostra? Jo mateixa. Ara, anem allà. A veure, jo més que res, venim a parlar de la Fira Solidària que es farà este divendres i jo més que res perquè es va crear. Esta fira porta ja 4 anys i es va fer en el mes d'octubre de l'any 2014. La Comissió Solidària d'Intercentres es juntaren els centres educatius de secundària, batxiller i formació professional de la localitat de Xàtiva, ja que feien moltes accions solidàries i decidiren unir-se. I així donar més importància i sensibilitzar la societat de tots els marrons, per dir-ho així, de lo que passa a la gent, que és dur. I els principals objectius era sensibilitzar a l'alumne i al professorat i a tota la comunitat educativa, en general, de la situació de pobresa que patim. Que patim, sí. I així implicar a tota la comunitat educativa en l'organització d'aquesta fira de solidaritat i cooperació per crear un major coneixement de la situació de pobresa. Bé. Ainhoa, gràcies. Raquel, la teva exposició al respecte. Pues mira, jo tenia que parlar de les entitats participants, que és algo molt important perquè són els encarregats de portar a terme l'ajuda als que més ho necessiten. I pues mira, tinguem a la gent de la Consolació, Càritas i la Creu Roja, que ajuden a la gent més desfavorida de la localitat de Xàtiva, en este cas. Les feines socials que porten a terme són la recollida i el repartiment de roba, de menjar i de joguets. Després tinguem la ONG Escoles Solidàries, que s'encarrega de sensibilitzar les accions educatives e implementar programes educatius en Guatemala. L'APSA Cotassa desenvolupa obres solidàries a l'Àfrica. Actualment tenen una paradeta al mercat que podeu anar a visitar per a col·laborar amb la seva causa. Allí venen productes de l'horta, fruites, verdures, mermelada i tot això, que
per ajudar està molt bé anar-hi a veure un poquet el mercaet, la paraeta. Després tinguem a Manos Unides, que treballen amb la solidaritat internacional en llocs del tercer món, com països d'Amèrica Llatina i de l'Àfrica. Seguidament tinguem l'ONG Land of Hope, també el Centre de Dia de Malalts d'Alzheimer, que ja sabem a lo que es dediquen, de la localitat. I les Promovice, que s'ocupen del col·lectiu de la gent amb diversitat funcional. També tenim a Red SOS Refugiats, que ajuden a refugiats de Síria, que ja sabem la situació que estan sofrint en aquests moments. I per últim està Accem 13, que col·labora contra l'esclerosi múltiple, que és una malaltia que està molt present en tot el món, que és neurològica i és molt comú. Gracias, Raquel. Es el torn per a Román. Yo voy a hablar de las entidades organizadoras. En primer lugar está el IES Josep de Rivera, que vende libros y CDs y también hace tatuajes de henna. En segundo puesto está el Lluís de Simarro, donde vende bebida y comida y agradece a los hornos de la localidad de Játiva su solidaridad por dar la comida para venderla en la feria. También está el Instituto de la Costera, que tiene 2 paradas. La primera, que es la nuestra, que tiene vende complementos. Y la segunda parada es venta de vidrios de San Miguel de Aielo de Malferit, cedidos por la empresa gratuitamente. También está el Col·legi Claret, que vende tickets. El grupo GIR, que es un grupo de igualdades de la Ribera. Y por último el Ayuntamiento de Játiva, que da las gracias por la cesión del espacio, por el montaje y la gestión de la infraestructura necesaria de la feria. El turno de Daniel. Buenas, pues voy a deciros el acto de programas de la 4ª Feria Solidaria Intercentros. Empezará a las 10:15 y acabará a las 8. Habrán 3 turnos, con el primer turno que empezará a las 10:15 hasta las 11:15 con la participación del Colegio La Inmaculada, con grupo de flautas de tercero, cuarto y quinto de primaria, y la Cruz Roja con primeros auxilios. Luego habrá un descanso. Luego el segundo turno empezará a las 12 menos cuarto y acabará a las 4 colaborará el Colegio Taquígraf Martí con bailes, Colegio Martínez Belver con actividades de música, Rivera Simarro con charanga intercentros, Colegio González Vera con bailes y Atilio Bruschetti con una batucada. Y luego ya el último grupo será de 4:30 hasta las 8, hasta el final, que participará Cruz Roja otra vez con primeros auxilios, cuentacuentos de Cecilia con la obra Vecinos, Piojos y Pulgas, Muixeranga de Játiva, una actuación de la Muixeranga, música bella de grupo de clarinetes, Ritmus nos hará un coral y música nova, banda infantil. También tengo que recordar que a lo largo de la mañana se harán talleres para los niños y niñas de primaria, a cargo del alumnado de infantil y animación. Així el que n'hi ha, Rosalia, és una implicació de tota la comunitat educativa que és molt important. Però poden dir des de primària, secundària, les escoles també de música de la localitat. Aleshores jo trobo que això és una mostra de solidaritat tan gran, que estiguem tota la comunitat educativa unida en una actuació així, que la veritat és que plena de satisfacció, veure que desinteressadament totes les escoles s'han oferit a fer algun tipus d'actuació. I cada vegada, com és la 4ª edició, va creixent. Com va néixer aquesta idea? On està el primer embrió? Mira, com va sorgir? Va néixer de les idees, aquestes boges que tenim de vegades, no? Però l'any 2014 estàvem en una conversa, la gent dels centres educatius que solem implicar-nos en qüestions solidàries. Aleshores vam decidir que, clar, estàvem fent campanyes de recollida d'aliments per a la gent de la Consolació. Estàvem fent moltíssimes accions solidàries en escoles solidàries també, des del nostre centre s'ha enviat alumnat a Guatemala també. Aleshores, de totes aquestes accions solidàries que estàvem fent, tots els centres van dir: i per què no ens juntem i creem una comissió solidària entre tots i totes i donem més visibilitat a totes aquestes accions, i d'aquesta manera
també hi ha més unió, i la unió dona més força també a les accions solidàries. Aleshores van dir, pues la primera acció que podíem fer, que se veiera que estem totes les escoles juntes i tots els instituts junts, podia ser una fira solidària. I d'ahir la cosa ha anat, i ja quasi s'ha convertit en una tradició fer la fira solidària intercentres. Ja ve, quan enguany ja venia i tots ens diuen no feu la fira solidària, ja és com una tradició el sempre tindre que fer aquesta fira solidària. I això, i agrair pues, que és un gran equip de professorat de tots els centres educatius, que la veritat és que ja quasi va rodat per el gran equip que formem també. És una manera, treballem molt a gust, perquè d'alguna forma ja va tot fluït, se treballa molt a gust i per mi és un plaer haver coincidit en professorat que realment té aquesta sensibilitat humana i solidària tan gran. I també estic molt orgullosa de que estigui així el meu alumnat, perquè són les futures generacions i crec que són els que s'han de comprometer en aquest canvi social, no? En aquesta millora de la societat, d'alguna manera. Ainhoa, Raquel, Romano, Daniel, si algú vol intervindre... Pues nosaltres volíem donar les gràcies a la cadena, a tu, Jaume, per donar-nos aquesta oportunitat de poder parlar així, i a Rosalia, que crega en nosaltres, per a poder parlar i desenvolver-nos nosaltres com a persones així. És una gran experiència, la veritat, perquè nosaltres estem estudiant màrqueting, ¿vale? El primer curs del mitjà. I pues, algunos tiraran per un camí i algunos per altres, però personalment a mi tot esto del periodisme, la publicitat m'agrada molt. Entonces, què passa? Que vinguent així i podem parlar de la Fira Solidària, que és algo superbonico, perquè n'hi ha que ajudar als demés, i poder parlar nosaltres i dir lo que pensem és algo pues, realment interessant. Entonces volíem agrair-vos-heu. A mi m'agradaria que Raquel fera la reflexió que va fer en classe de per què és important esta fira, perquè a mi me va deixar... pues anem allà, Raquel. Sí, impactada. Jo crec que esta fira és molt important perquè no hem de deixar que els que més ho necessiten ho passen mal si nosaltres podem tirar una maneta, no hem de mirar a un costat. Hem de fer tot el possible perquè a nosaltres, si estiguérem en aquesta situació, necessitaríem una mà que ens ajudara, que ens arreplegara del batge on estem. Entonces jo crec que tot el que puguem fer és bo. Per xicotet que siga, 50 cèntims per una pulsereta, que nosaltres ara tinguem la paraeta també en la Fira Solidària, que anem a vendre, a donar les nostres actituds de comercials. Jo què sé, 50 cèntims o un euret fa perquè a lo millor per un joguet per un xiquet, a aquest xiquet li dones la vida. I és molt important. Sou de l'opinió que tota pedreta fa marge. Sí. Exacte. Molt bé. L'amic Daniel també ens ha dit abans, a micro tancat, que era un gran seguidor de Ser Deportivos. Que es fan del larguero. Sí, la verdad que yo todas las noches, y sobre todo cuando gana el Valencia, me pongo la SER, el larguero, y oye, pues... Molt bé, molt bé. También veo las entrevistas que hacen, sobre todo... Pero tenían que llegar más a los del Valencia, porque siempre se la hacen a Florentino, a Cerezo, entonces... El Daniel bueno, sí. Agranant pa que casa. Ens estem desviant del tema. Sí. Però l'escucho. Sí, molt bé, molt bé. Bé, algo més. Encara tenim 2 minutets. Aprofitem-los. Qui intervé? Pues que promocione la fira algú. A veure, Ainhoa o Román. Román, ¿cuándo va a ser la feria? ¿La feria qué día es? La feria es el próximo viernes. Este viernes, el viernes 20, en la Alameda. Durant tot el dia. Claro, de 10:15 de la mañana hasta las 8 de la tarde. Esperem que vingam, hem ficat tot el nostre empenyo, nosaltres i tots els centres educatius que hem anomenat anteriorment, i bueno, esperem que vos agrade molt, la veritat, perquè... Hem ficat tot el nostre empenyo i vull que això no, és una cosa bonica. I no sé. I bueno, que n'hi haurà moltes coses interessants per veure i tot, que podeu passeu la vespreta o el matinet, aneu a almorzar, vingueu a veure-mos un ratet, que hi ha moltes activitats. I que ho passarem bé. Claro que sí. No sé que vengan. Estic segur, estic convençut. Sí. Molt bé, pues Ainhoa, Raquel, Rosalia, Román, Daniel, moltíssimes gràcies i també les fem extensibles a tot l'Institut de la Costera. Moltíssimes gràcies. Que siga un èxit, que mos faça bon oratge, que la previsió és que sí, i que la gent col·labore. Bueno, estarem de 10 avui de la vesprada en l'Alameda, com vos hem dit, la 4ª Fira Solidària Intercentres. Anirem a veure-vos. Molt bé. Gràcies. Vinga. Adéu. Adéu.